convertíos y creed en el Evangelio. Palabra del Señor. Hoy celebramos el primer domingo de Cuaresma. La Cuaresma es un espacio de tiempo, los 40 días previos a la Semana Santa y a la Pascua, durante los cuales la Iglesia se prepara de una forma especial para revivir la gran transformación del bautismo. En el bautismo sagrado y resucitamos con Cristo. Bueno, pues la Cuaresma es ese tiempo que el cristiano va muriendo para resucitar plenamente con Cristo. Nos hemos quedado con un y dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre. Bueno, don Antonio, excelentíssim Ajuntament, la paraula que vaig a gastar és gràcies. Gràcies, en primer lloc, als costaleros, perquè sense ells no hauria pogut ser possible. Gràcies a l'Ajuntament, perquè, bueno, què t'hi he dit, Javier? Tot sobre, no? Gràcies a totes les associacions, perquè sense elles no podria dir una gana. Gràcies a tot el poble de Déus. I més que res, el que volia dir és que des del 2012 es comencem un any molt important per a nosaltres. Es comencem en la Mare de Déu venint del Tràgic. Després, la segona setmana del mes de maig, tenim la festa de la Mare de Déu, que està molts anys ahí. Bueno, nosaltres, dins de la modèstia, l'han treta d'un poc a pegar la muntanya. I acabarem en el mes de juliol en la Mare de Déu, la peregrina. En la peregrina sols vos demanen una cosa, vos demanen que vos ajudeu, perquè és una festa molt gran, és una festa que està en tots els pobles, tothom de Déus.